Són persones de més de 50 anys en situació d'atur de llarga durada. A Terrassa han sumat esforços per tal de crear un col·lectiu. La intenció és fer-se visibles i involucrar la ciutadania per canviar les lleis. Des d'aquest dijous i fins demà al migdia estaran al Raval de Montserrat. Una concentració de 24 hores per denunciar la precària i difícil situació que viuen en el seu dia a dia. Bona nit. Amb aquesta imatge arrenquem l'informatiu d'avui. Una jornada que també ens ha deixat altres notícies destacades. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La Cambra ha iniciat avui el programa Plató Learning Business, una iniciativa pionera a l'Estat. Durant 10 mesos, una quinzena d'empresaris de diferents sectors comparteixen les seves experiències professionals. Del 27 al 29 de setembre, Terrassa viurà les Jornades Europees de Patrimoni amb una dotzena d'activitats. S'organitzaran visites guiades i s'obriran les portes de museus i equipaments. Fira de Sabadell acull el cap de setmana del 4 al 6 d'octubre la primera Fira de la Cervesa Artesana. S'hi aplegaran 70 expositors, alguns vinguts d'arreu d'Europa. S'hi presentaran novetats i es faran diferents xerrades. Als esports parlarem de waterpolo i continuarem repassant els equips terrassencs d'hoquei herba abans del seu debut a la Lliga el proper diumenge, tot i que l'actualitat d'aquest dijous passa per noms com els de Leo Messi, Xavi Hernández, Dani Alves i Jordi Alba, quatre dels cracs mundials que han passat avui per Terrassa per participar en el rodatge que Adidas està fent de la pilota del Mundial del Brasil de l'any que ve. A Terrassa hi ha 8.000 aturats majors de 50 anys, un col·lectiu que s'ha unit per tal de formar una organització. Avui han iniciat una concentració en ple centre al Raval de Montserrat per fer-se més visibles i fer sentir també les seves demandes. Des de les 10 del matí de dijous fins a la 1 del migdia de divendres, el col·lectiu d'aturats majors de 50 anys han convocat una concentració de més de 24 hores al Raval de Montserrat amb un triple objectiu. Para darnos a conocer, de paso recogemos firma y si quieres pues también hacer un acto pues reivindicativo de nuestra situación, que la gente nos vea, como dice el lema. No som invisibles. Han instal·lat una parada per recollir signatures per promoure una iniciativa legislativa popular que estableixi una renda mínima garantida de 664 euros. A banda d'aquesta petició, l'associació vol fomentar l'autoocupació. Per això han sol·licitat l'ajut d'alguns regidors socialistes. Divendres a les 6 de la tarda s'entrevistaran amb l'alcalde Jordi Ballar i esperen que els concedeixin una nau industrial per crear una cooperativa. López no treballa des del 2007. En aquests 6 anys ha esgotat totes les prestacions. No és un cas aïllat. Dels més de 23.300 aturats que hi ha a Terrassa, 8.000 tenen més de 50 anys. Tenen moltes dificultats per trobar una nova feina i aquests darrers exercicis són bàsics per cotitzar i aconseguir una pensió digna. Que ahora mismo con la ley por la mano, a nivel cotización, nos quedaría incluso menos de los 426 euros, los que estamos percibiendo 426 euros. López assegura que canviar les lleis és una lluita en primera persona per a la seva generació, però que totes les persones de totes les edats s'hi haurien d'involucrar. La unió fa la força, conclou. Doncs en aquest context, la companyia Panrico podria acomiadar fins a 1.900 treballadors. A més, la resta patiria una retallada de sous d'entre el 35 i el 45% del seu salari. Una notícia que la planta vallesana de Santa Perpètua s'ha rebut amb indignació. Panrico ha plantejat l'acomiadament de 1.900 dels 4.000 treballadors que té a tot l'Estat per garantir la viabilitat de la companyia. Els que mantinguin la feina més rebran una retallada salarial d'entre el 35 i el 45%. Així ho ha fet saber la direcció de Panrico al comitè d'empresa. A la planta que Panrico té a Santa Perpètua de Mogoda s'ha rebut la notícia amb indignació, ja que els últims 2 anys s'han hagut d'acceptar rebaixes salarials a canvi de no tancar aquest centre de producció. La notícia d'avui se suma a la de la setmana passada, quan Panrico anunciava que aquest setembre no pagaria les nòmines dels treballadors per poder pagar els proveïdors.
Els sindicats descarten seure a negociar el pla presentat. Asseguren que les propostes de la direcció són molt dures i consideren que necessiten temps, reflexió i consulta. Per ara no hi ha cap reunió programada. El pròxim pas, diuen els sindicats, l'haurà de fer l'empresa amb l'obertura d'un període de consultes i l'enviament de la documentació als representants dels treballadors. Doncs una crisi econòmica que està afectant molts sectors. I això provoca que alguns negocis reorientin la seva feina. Avui els parlem del cas de la joieria Solà. Els seus responsables han optat per diferenciar el seu producte de la resta de la competència. La crisi ha fet canviar l'orientació de molts negocis per poder sobreviure. D'altres van decidir diferenciar el seu producte molt abans i això els ha permès subsistir en la complicada situació econòmica actual. Aquest és el cas de Solà Joiers, que en època de vaques grasses va optar per oferir dissenys personalitzats, tot i que llavors altres productes tenien més sortida. Nosaltres el que sí que teníem clar fa molt temps és que ens volíem diferenciar. Llavors, que hem aconseguit? Fabricar, nosaltres som fabricants directes, i llavors el que fem és convidar a tots els clients que vulguin participar amb el disseny, amb la fabricació. Aquest toc distintiu els ha portat clients d'arreu de Catalunya i d'Espanya i fins i tot de més enllà gràcies a la seva web i la seva presència a la xarxa. El divertit és que poden vindre i fer també de joiers per un dia la seva joia, no? Llavors, fem un vídeo, això clar, és un regal amb un valor afegit i és el que ens diferencia. Un dels atractius d'aquest establiment és que s'adapten a les necessitats i al pressupost del client. No dir, contra més et gastis, més especial serà el regal. No és aquesta la filosofia nostra. La filosofia nostra d'empresa és dir, fes alguna cosa especial, implica't i posa-t'ho al preu que més o menys el pots gastar. Llavors, en funció d'això, ens adaptem. Materials, qualitat, tot això. A més, tenen clar que per subsistir cal conèixer molt bé el teu producte i el teu sector i, sobretot, ser actius. Nosaltres també ens movem molt, treballem molts diumenges, anem a fer fires, fem moltes coses. Llavors, clar, no estem esperant a que vingui la pilota al nostre terrat, sinó anem a buscar-la, no? Solà Joiers és un dels membres del Gremi de Rellotgers i Joiers de Terrassa, amb una cinquantena de socis i un dels pocs que subsisteixen a Catalunya. I és que tota ajuda és bona per tal d'intentar combatre les xifres de l'atur. Així ho consideren des de l'ONG cristiana Justícia i Pau. Aquest dimecres l'entitat ha organitzat a Terrassa una pregària en solidaritat amb tots aquells que més pateixen la crisi. L'organització no governamental cristiana Justícia i Pau, que defensa els drets humans i la lluita contra la pobresa, ha celebrat aquest dimecres al vespre una pregària en solidaritat amb les persones que més pateixen la crisi. L'acte ha congregat un nombrós públic procedent de qualsevol estament, confessió o creença a la capella de Sant Francesc. Un acte de sensibilització obert a la ciutat, com totes les activitats que promou l'entitat. Nosaltres creiem, almenys la nostra feina principal, és la de sensibilització. Nosaltres el que voldríem és que la ciutadania fos conscient d'aquests problemes que té la ciutat i que cadascú, en el nivell que pugui, tothom pot fer alguna cosa, encara que sigui poca cosa. Aquest és la finalitat principal de Justícia i Pau, sensibilitzar que la gent no de cap manera pugui anar a dormir tranquil·la sabent que hi ha 25.000 ciutadans de Terrassa que no voldrien treballar i que no tenen feina. A l'acte hi ha participat el president de Justícia i Pau a Terrassa, Marc Grau, que ha fet una crida a la sensibilitat, la humanitat i la fraternitat davant el drama de l'atur, el principal problema dels que més pateixen la crisi. També el pare Pepe Baena ha dut el testimoni de la seva relació amb els més necessitats des de la seva parròquia de les Franqueses del Vallès. La pregària ha estat sobretot perquè els 25.000 aturats que hi ha a Terrassa trobin aviat feina. 10.000 d'aquestes persones viuen sense cap prestació i pertanyen a alguna de les 3.000 famílies de la ciutat sense cap ingrés. I els expliquem ara que la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha posat en marxa un nou programa. Es tracta d'una iniciativa pionera arreu de l'Estat. La intenció és reunir empreses i empresaris de diferents sectors perquè puguin intercanviar experiències. La Cambra ha iniciat aquest dimecres un nou programa pioner a l'Estat en el que una quinzena d'empresaris comparteixen les seves experiències professionals. S'anomena Plateau Learning Business i ja s'ha dut a terme amb èxit a Bèlgica. Dura 10 mesos i les empreses participants són de diferents sectors i no competidores entre elles. Cada mes es farà una reunió amb un eix temàtic i un ponent expert. En la primera s'ha parlat de màrqueting i sobre com diferenciar-se de la competència. La xerrada ha anat a càrrec del director general de l'empresa Evil Love, Aleix Satorres.
Són moments molt complicats per la majoria d'empreses i són moments en què també l'empresari, allò que s'ha dit sempre com a tòpic, que a vegades se sent una mica sol, doncs és una forma de que ens trobem nosaltres i entre nosaltres, diguéssim, puguem compartir coses potser, diguéssim, molt íntimes de l'empresa que en altres entorns no t'atreviries a posar sobre la taula i que en aquí sí. La intenció del programa és crear un entorn favorable perquè els empresaris expliquin interioritats del seu negoci. És per això que han signat una clàusula de confidencialitat. Vam acordar doncs, respectar la confidencialitat de tot el que parlarem en les nostres trobades. És a dir, que la idea és que sobre cada matèria ens expliquem una mica doncs, bé, coses molt internes de l'empresa perquè les altres empreses doncs, puguin aprendre dels errors que han comès els altres anteriorment o igualment de les coses que estan fent bé i que poden millorar des de la seva pròpia empresa. Aquest mètode de transferència de coneixement empresarial és un èxit a diverses regions d'Europa. A Flandes hi ha 70 grups directius funcionant amb el Plató Learning Business. Canviem ara de tema i és que Josep Lluís Carod Rovira ha ofert una conferència a Terrassa. Ho ha fet aquest dimecres convidat per Òmnium Cultural, una xerrada marcada dins els actes d'homenatge a Àngel Casanovas. L'exdirigent d'Esquerra Republicana de Catalunya ha ofert la conferència Llengua Nacional, País Multilingüe. Actualment, Carod Rovira és director de la càtedra de la Universitat Pompeu Fabra sobre diversitat social. L'acte, que era d'entrada gratuïta, i s'ha fet al Centre Cultural. Avui, 6.800 llengües als 5 continents. Hi ha encara temps per un apunt de successos, i és que una veïna de Matadepera va morir aquest dimecres a la Vall d'Aran. La dona, de 54 anys, va caure per un barranc mentre feia excursionisme. El seu cos s'ha traslladat al tanatori de Viella, on està previst practicar-li l'autòpsia. I temps ara per abordar la informació esportiva, tot un seguit de notícies que, com cada dia, ens apropa el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que en waterpolo, hoquei patins, amb aquestes peces que tu sempre ens prepares dels diferents equips agarencs sí, els reforços. i els nous reforços i els que queden. Es planteja i els objectius de la temporada i tot plegat. Informant. Però abans de res, em sembla que avui hem aconseguit unes imatges força especials a l'Estadi Olímpic. Sí, unes imatges força especials. No sempre tenim cracs mundials en el món del futbol a Terrassa, a l'Estadi Olímpic, tot i que era el rodatge d'un espot publicitari, però hem pogut, o almenys ja vaig comentar, o vam comentar ja amb Martanyi a l'informatiu que faríem guàrdia per aconseguir aquestes imatges. I és que hem de parlar de figures de talla mundial, com són l'argentí Leo Messi, el terrassenc Xavi Hernández, són només dos dels futbolistes del Barça que han trepitjat aquest migdia l'Estadi Olímpic. Ho han fet per participar en el rodatge que Adidas està realitzant a la nostra ciutat per promocionar la pilota del Mundial del Brasil de l'any vinent. Les càmeres de Canal Terrassa Vallès han pogut captar alguns dels exercicis que els dos jugadors han hagut de fer. Messi, amb el dorsal número 10 de la selecció d'Argentina, seguint un cotxe teledirigit que portava una minicàmera, o Xavi Hernández, vestit de color fúcsia, xutant a una porteria de petites dimensions. Messi i Xavi, que han participat en d'altres exercicis amb els figurants de l'espot, són tan sols dos dels noms que han passat avui per l'Olímpic, on també s'han pogut veure el brasiler Dani Alves i també el català Jordi Alba. Doncs bé, com comentava l'Òscar, continuem repassant avui els equips d'hoquei herba, que comencen diumenge la Lliga de Divisió d'Honor. L'equip femení del Club Egara pràcticament no canvia i Bet Invers és la gran novetat en una plantilla que vol seguir mantenint la seva identitat. L'equip femení del Club Egara vol millorar la sisena posició aconseguida la temporada passada. Adrian Lux s'asseurà per segon any a la banqueta ratllada al capdavant d'una plantilla molt jove perquè moltes jugadores del juvenil tindran minuts amb el primer equip. Tot i això, la gran novetat en el conjunt del Pla del Bonaire és, sens dubte, el retorn d'Ivet Invers a la pràctica de l'hoquei. Després de molts anys sense jugar al màxim nivell, l'exinternacional de 36 anys ha de portar l'experiència que necessita la plantilla. Les juvenils i Invers venen a cobrir les baixes
baixes que ha patit la Gara. La portera Berta Domingo ha fitxat pel Polo. Gemma Bernard ha marxat a l'Atlètic. Ona López jugarà a la Lliga Anglesa i Anna Lloberes ho ha deixat per motius laborals. Tot i els canvis, el tècnic anglès confia en mantenir l'ADN de la passada temporada. Buscaremos como mantener la base que ya tenemos, pero también buscamos desarrollar. Intentamos jugar mucho en equipo con la bola y vamos a seguir haciendo lo mismo, jugando en equipo, buscando jugar un juego que es bonito, si quieres, y mantener nuestra lucha defensiva. Y la lucha y el espíritu de luchar del equipo siempre ha sido parte de nuestro ADN y queremos mantener esta identidad de luchadoras. La Gara tindrà un inici de Lliga força complicat. Diumenge visita el Júnior, un equip que aspira a títols aquesta temporada i que el passat diumenge ja va guanyar el Campionat de Catalunya. El debut de les Ratllades a casa serà contra el Club de Campo. Més cares noves veurem en l'equip femení de l'Atlètic, començant pel retorn d'Analia Belda i de Lara San José. Amb una plantilla on s'ha treballat l'aspecte físic, el tècnic Oriol Fèlix vol millorar la novena posició aconseguida la temporada passada. L'equip femení de l'Atlètic manté el bloc de la temporada passada. Jugadores tan importants com Clara Vancells i Vinyet Figueres han fet un pas endavant i han apostat per allargar la seva carrera esportiva a l'elit de l'hoquei un any més. A tot això s'ha d'afegir el retorn de peces clau en l'esquema tàctic d'Oriol Fèlix. La defensa argentina, Analia Belda, s'hi estarà tota la temporada. Les de Cansales guanyen clarament en consistència defensiva i sobretot en gol mitjançant el penal. Lara San José torna després de la seva experiència a Bèlgica i Gemma Bernat arriba del Club Egara. A aquests noms s'han d'afegir les joves del juvenil que hi seran a la primera plantilla. Totes elles venen a cobrir les baixes d'Ivet Beltran i Georgina Tarrés, que jugaran a la Lliga Belga, Mariona Heras i Laura Pujades, que han marxat als Estats Units, i de Jordina Lluc, que s'ha retirat. Penso que aquest any, doncs, amb les jugadores que venen, penso que tenim un equip igual o millor que la temporada passada, en el sentit que ja tornen a ser moltes jugadores que ja porten una temporada, no? Per tant, és un any, també l'any passat, d'experiència. No? I nosaltres sempre pensem que tenim una plantilla de qualitat, però tenim altres mancances. No? Una cosa és la joventut, la inexperiència, potser també a nivell de forma física és un dels reptes que ens hem marcat també aquest any. Hi ha un gruix de gent jove que puja en qualitat, però ara el que hem de fer és la competició, no? El competir, l'esforç físic, el treball físic, sobretot, és una de les coses que ens ho hem pres molt en sèrio. L'Atlètic afrontarà els seus dos primers compromisos a casa de forma consecutiva. Diumenge rep el Taburiente i d'aquí una setmana el Polo. Sembla ok, però parlem de la modalitat de patins, perquè l'Esfèric sí jugarà la Final Four de la Copa Esports Penedès Femenina. Ahir l'equip de Guillem Pérez s'hi va classificar en guanyar el Sant Cugat i veure com el Manlleu perdia davant el Voltregà en l'última jornada. L'Esfèric disputarà un any més la Final Four de la Copa Esports Penedès Femenina d'hoquei patins, que tindrà lloc aquest proper cap de setmana a Calafell. El conjunt de Guillem Perda estava obligat a guanyar el Sant Cugat en l'última jornada de la fase de grups i esperar que el Manlleu perdés el seu partit contra el Voltregà. I la carambola s'ha donat. Les terrassenques s'han imposat aquest dimecres a la nit per 3-2 al pavelló de la Maurina, mentre que el Manlleu ha caigut en el derbi usonenc. L'Esfèric s'ho jugava tot amb el Sant Cugat, ja que necessitava vèncer per tenir opcions d'accedir a les semifinals com a segon de grup. I el partit s'ha posat coll amunt per les agarenques, quan Blanca Sol de Vila ha fet el 0-1 en un ràpid contraatac al final del primer temps. L'equip de Pérez no s'ha enfonsat i ha reaccionat bé a la represa. Sílvia Ferrer, en acció personal, ha fet l'empat. Tot i disposar de faltes directes per fer més gols, el 2-1 de l'Esfèric ha arribat en una pèrdua de la bola de les santcugatenques. Maria Leal ha donat avantatge al seu equip en el minut 30. La mateixa jugadora ha estat poc després l'autora del 3-1. Ja en la recta final, les visitants han escurçat distàncies mitjançant Judit Navarro. Dissabte, a partir de les 4 de la tarda, l'Esfèric afrontarà la primera semifinal davant el Club Patí Vilanova. La segona semifinal la disputaran el Voltregà i l'Olesa de Montserrat. Més coses. En waterpolo, gran actuació de l'equip femení del Club Natació Terrassa en el partit d'anada de quarts de final de la Copa Catalunya, disputat aquest dimecres a la nit a les instal·lacions de l'àrea olímpica. El conjunt de Xavi Pérez va empatar a 11 amb les barcelonines, un dels equips cridats a ocupar la part alta de la classificació a la Lliga.
Les agrenques van anar per davant en el marcador durant tot el partit i fins i tot van disposar de 3 gols d'avantatge 11-8 al final del tercer quart. El gran desgast físic en realitzat, però, va acabar passant factura en l'últim període. El Sant Andreu va fer un parcial de 0-3 que li va permetre mantenir oberta l'eliminatòria. Dissabte, a 4:45 de la tarda, i a la piscina Pere Serrat de Barcelona, partit de tornada. Aquest dijous, però, és el torn de l'equip masculí de natació que rep el Mediterrani en aquest partit d'anada dels quarts de final. Doncs demà veurem quin és el resultat de l'equip masculí de waterpolo en natació, que, com diem, també fa el seu debut en competició oficial, i demà, divendres, Òscar, tocarà repassar més equips d'hoquei, amb les novetats, amb els objectius que tenen, i també tractarem altres coses, com un important acord de patrocini del JAVAC. Doncs tot això aquí, demà a Canal Terrassa. Moltes gràcies, Joan, i fins demà. Vinga, fins demà. Adéu. Terrassa acollirà les Jornades Europees de Patrimoni. Es faran del 27 al 29 de setembre, amb un programa de diferents activitats. Entre elles, un bon nombre de visites guiades i de portes obertes als museus. Les Jornades Europees de Patrimoni ofereixen més de 380 activitats arreu de Catalunya, de les quals una dotzena es faran a Terrassa. Aquestes jornades tindran lloc els dies 27, 28 i 29 de setembre i incideixen en la idea del Departament de Cultura de posar l'accent en la difusió del nostre patrimoni, en incrementar el seu coneixement i en apropar-lo als ciutadans, segons ha manifestat el conseller Ferran Mascarell. En el cas concret de Terrassa, les jornades permetran portar a terme diverses visites guiades i s'obriran les portes de museus i equipaments perquè la ciutadania pugui conèixer de prop el patrimoni local. Així, hi haurà jornada de portes obertes al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, on es farà una visita al pati històric del vapor Aymeric Amat i Jové. També es presentaran els 150 elements del patrimoni industrial amb una visita guiada. On sí caldrà fer una reserva prèvia serà l'activitat de caminar sobre les voltes d'aquest vapor construït l'any 1907 per l'arquitecte Lluís Monconill. Es podrà caminar sobre les zones de la teulada d'aquesta nau que té 11.000 metres quadrats amb volta catalana, que generava una teulada de gran bellesa. Altres activitats destacades d'aquestes Jornades Europees del Patrimoni a Catalunya són les visites que es podran fer al claustre del Convent de Sant Francesc, a la Casa Alegre de Sagrera, al Castell Cartoixa de Vallparadís i a la Seu d'Ègara. També es reviuran els fets de 1713 d'una Terrassa ocupada, saquejada i devastada per un destacament borbònic. Els expliquem ara que Sabadell es convertirà per uns dies en la capital catalana de la cervesa. Del 4 al 6 d'octubre, la ciutat vallesana acollirà la Fira de la Cervesa Artesana. Una bona oportunitat de conèixer un món que cada cop compta amb més seguidors. Una novetat a nivell de... La cervesa artesana és un producte que per a molts fa 5 anys era pràcticament desconegut. Avui cada vegada té més acceptació i han proliferat les cerveseries petites que aposten per la producció baixa però d'alta qualitat. Aprofitant l'embranzida d'aquest sector, Fira de Sabadell acull el cap de setmana del 4, 5 i 6 d'octubre la primera Fira de la Cervesa Artesana. Està impulsada per Sabadell Cerveser, una associació creada fa un any per 3 productors locals. La fira està enfocada tant al professional com al consumidor. S'hi aplegaran 70 expositors, alguns vinguts d'arreu d'Europa. S'hi presentaran novetats i es faran xerrades sobre la cervesa. L'entrada al recinte serà un got que valdrà 3 euros i servirà per fer les degustacions. El got té una marca de 2 centilitres, que serà la marca de tast. Això en principi és la voluntat nostra de fomentar que la gent tasti, provi i descobreixi la diversitat de la cervesa. No busquem un... La voluntat de la fira no és un Oktoberfest, un gerres grans i veure moltíssimes cerveses, sinó tastar i descobrir. Que la gent descobreixi i gaudeixi de diferents estils de cervesa i diferents tipus de cervesa. A banda de la fira, durant la setmana s'organitzaran activitats relacionades amb la cervesa Sabadell, Viladecavalls i Castellà del Vallès a l'anomenada Setmana de la Cervesa Artesana. Restaurants, bars, cerveseries i fins i tot llibreries acolliran maridatges, cates, tallers i visites. És d'intentar buscar els 3 peus al gat, no? I integrar la cervesa en altres àmbits que potser no ens semblen tan obvis, no? Si més no, des d'una perspectiva cultural del nostre país. Totes les activitats de la Fira i la Setmana de la Cervesa es poden consultar al lloc web. Amb això és una mica la mana...
I abans d'acabar, els parlem d'Àngels Margarit. I és que la ballarina i coreògrafa terrassenca ha rebut el Premi Federal de Dansa i Coreografia de Suïssa. El guardó reconeix el seu espectacle From B to B, una obra creada conjuntament amb el suís Thomas Hauer. El muntatge ha estat guardonat en la categoria de creació actual. Els premis es lliuren cada 2 anys per destacar les actuacions artístiques més significatives d'aquest període. La cerimònia de lliurament dels premis va tenir lloc a Berna el passat divendres 20 de setembre. Dintre del meu propi territori. A vegades la Doncs és tot. Amb aquest apunt cultural arribem al final de l'informatiu. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.